Hola nois, com esteu? Espero que estigueu bé. Nosaltres els monitors estem tots bé i a casa, com tothom. Espero que us estigueu portant bé a casa i que els professors no s'hagin passat molt amb els deures. Per tal i com van les coses, crec que aquest any ja no ens tornarem a veure, però espero que l'any que ve ens tornem a veure i seguim practicant i fent un munt de coses de robòtica. Si aquests dies voleu seguir practicant amb la robòtica, nosaltres des de New Educa, en la nostra pàgina web trobareu un blog o en l'Instagram, us hem preparat una sèrie d'activitats amb l'Scratch perquè pugueu seguir practicant i ensenyar als vostres pares, germans o amb qui estigueu a casa perquè així pugueu seguir practicant tota la programació que hem anat fent fins ara a classe. Us en recordeu, Hugo i Roc, aquells dinosaure i aquell robot espia que vam estar programant i muntant? Espero l'any que ve poder seguir muntant robots tan xulos. I el Nel i el Roger que van muntar aquella serp que se li obria la boca i després li van ficar unes superrodes. Estaven superxules. Suposo que tu, Nel, amb els robots que ens vas portar un dia i ens vas ensenyar que tenies, els deus poder estar practicant molt. I l'Enric i el Marc eren uns cracs muntant coses i creant coses que no tenien per què ser-hi. I també som molt cracs i van practicar molt amb l'Scratch. Espero que no ho deixeu de fer perquè teniu molt de potencial. Bueno, nois, espero que això acabi tan ràpid, que tinguem molta paciència i que puguem sortir ben aviat i tornar tot a la normalitat. Un petó i una abraçada molt forta. Mua!